11a gala dels Premis Gaudí, aquí a l'Auditori del Fòrum. I qui ens l'explicarà de primera mà? Doncs la Laura i la Laia, que són les guanyadores de l'experiència Connecta't als Premis Gaudí. Hola! Hola. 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 Com esteu? La veritat és que estic molt contenta perquè és una cosa que no havia pogut fer mai. Nerviosos una miqueta, la veritat. Tu, Laura, has guanyat l'experiència Connecta't als Premis Gaudí d'aquest any. I això de l'experiència Connecta't, com va? La veritat és que jo sempre he participat perquè ja m'han tocat diversos concursos amb el carnet jove i estic supercontenta. I vaig veure el dels Premis Gaudí i vaig dir, vull participar. Jo és que vaig rebre un correu del carnet jove on posava les ofertes i descomptes que t'ofereix. Sí? Vale. Dani. Hola, què tal? Com esteu? Encantats d'estar aquí una altra vegada acompanyant a l'acadèmia com a membres que som i gaudint d'aquests gaudis. Jo també il·lusió d'estar aquí, al Gaudí. Quina sorpresa, tu per aquí? Mira, és el primer cop que vinc. És el primer cop? Sí. I què, doncs, què esperes trobar-te? Doncs no ho sé, de moment espero trobar-me gent que fa temps que no veig i que tinc ganes de veure. Escolta, ets molt alt, tu, no? Sí, molt alt i molt animal, com deia aquell. Hola! T'hem vist passar per allà i hem dit l'hem d'enganxar. Carnet jove, m'encanta. Ho ets de jove encara? Saps que no, mai he tingut carnet jove, però perquè ja quan em vaig enterar que hi havia carnet jove, jo ja era massa gran. Però vaig tenir molts anys el carnet jove, sí, molts anys. Però l'has Però bueno, tingut, és el carnet? l'esperit. No sé si el vaig tenir, però poso la veu als anuncis de carnet jove, o sigui que d'alguna manera hi estic relacionat. És a dir, què és ell? Som la generació carnet jove. Però de totes maneres, com que carnet jove aquest any fa 30 anys i ho celebra fent com un homenatge a totes les generacions. Per tant, encara que tu no el tinguis ara, el vas tenir? Sí, i tant que vaig tenir molts anys. Doncs també és un homenatge a tu, d'alguna manera. Moltes gràcies. Mira, vinc per dues, bàsicament, però Vale. vinc per el camí més llarg per tornar a casa i per Barcelona nit d'hivern. I estic feliç de la vida. T'has pelat? Què? Que t'has pelat, no? Si m'he pelat? Sí. Sí, m'he tallat el cabell, El portes més curt. Sí, Des de l'última pel·lícula on et vaig veure. sí, me l'he tallat. Que era? Com es diu la pel·li? Blu-ray. Sí, aneu a veure la Blu-ray, quan s'estreni. Però avui aquí vens a una altra cosa. Sí, avui vinc a fer postureo. No sé ni quines pel·lícules estan nominades. No m'ho dius en sèrio. No, ho dic en sèrio. Quines has vist, doncs? Sí? Tu, qui vols que guanyi? Qui vull que guanyi? Sí, A qui et quina faria il·lusió? categoria? A millor pel·lícula, per exemple. Totes estan molt bé, però a mi m'agradaria que guanyés Barcelona nit d'hivern. Sí, és fantàstica, no? La vas veure? La vaig veure i em va agradar molt veure-te en un paper com aquest. Sí. Un amor Sí, sí, edat sí, avançada sí, sí. i lèsbic. Lèsbic, però és que no l'havia fet mai, un paper d'aquests, i em va agradar molt. Entiendo que ser joven es lo mejor, ¿no? Nombre clave, Anacleto. Anacleto, agente de... Com esteu? Com ha anat la gala? Molt bé, la veritat, ens ha agradat moltíssim. El feu servir el carnet jove habitualment? Bueno, jo soc la típica catalana tacanya que ho aprofito tot. Aleshores, Al cinema, sobretot. o sigui, entre setmanes, si presentes el carnet jove, tens la tarifa reduïda, com si fossin el dia de l'espectador. Inclús alguna vegada que m'he apuntat a un curs d'idiomes. I a part també hi ha uns vals al Pack Jove virtual per algunes sales en concret, el Circuit Urgellenc i Cinesa. Sí, jo del Cinesa he utilitzat que fan el 2x1 de palomites o això. La veritat, mira, fa 4 anys pensàvem que l'any 15, el 14, 15 i 16 pràcticament no hi hauria pel·lícules, perquè amb la crisi particular de la Generalitat i de les subvencions, etc, pintava tot molt malament. O sigui que avui siguem aquí, amb tant de glamour, tanta gent, tantes pel·lis bones i tants periodistes. És per celebrar. Doncs és per celebrar-ho. Des de quan teniu el carnet jove, vosaltres? 14. Sabeu que ara ja es pot tenir des dels 12 anys Ah, sí? i fins als 31? Està molt bé, no? Està molt bé. Escolta, un plaer. Igualment. Molt de gust. Jo em dic Mireia Aguilera. Jo sóc el Miqui, espera bé. Mireia Grella, vale.